Prenem la paraula i avui ho fem de la mà de Javier Juan. Ell és el president del Centre Instructiu Musical d'Alfafar, l'entitat cultural més veterana de la localitat. Javier, benvingut. Moltes gràcies, Miguel Ángel. Javier, ens remontem a la meitat del segle XIX, quan allà als voltants de 1850 ja n'hi ha escrits en els papers que hi havia una banda, una banda de música que es denominava la Primitiva. Ahí naix tot. I a partir d'ahí es comença a haver diverses bandes fins que recau en l'actual Centre Instructiu Musical. Sí, passa de ser la Primitiva, és la primera documentació que tenim en 1800 i alguna cosa, no me'n recordo. Després s'anomena banda municipal, els mateixos membres, i després ja a principi del segle es anomena Centre Instructiu Musical, que és fins ara, mantenim el nom. La banda tenia una seu anterior a la que teníeu i bueno, en 1935-36 se canvia de lloc i s'inicien les gestions per a l'adquisició de l'actual local. I aquest actual local, per deixar unes quantes xifres, tampoc anem a omplir l'entrevista de xifres, el 18 de novembre de 1956 queda inaugurat i a partir d'entonces això és la seu del CIMA. Sí, 1956, que per cert jo no havia nascut, evidentment. Jo tampoc. Queda inaugurat el que és actualment el CIMA, una instal·lació en aquella època molt moderna i gràcies a molts músics, gent treballadora del poble, llauradors i, com no, a gent possibles del poble que no anem a anomenar-los per no deixar-me ningú. I jo te vaig a fer una pregunta. Per què aquesta entitat és una o tal vegada de les més volgudes que hi ha en la població? Home, i més arrelades, no? Sí, és molt fàcil. Quan el poble tenia 4.000, 5.000, 6.000 habitants com a molt, que anem a dir que són els anys 59, que vaig néixer jo, és evident que teníem la OGE, que es dia, i teníem l'horta per jugar i culturalment estava la banda del poble. I tots els xiquets volíem ser músics de la banda. Evidentment, el musical d'Alfafar ha estat tota la vida obert al poble d'Alfafar i per allà han passat tot el poble i és cert que tot el poble li té una estima especial al CIMA i jo sobretot moltíssima, li dic tot. Evidentment, per allà ha passat tot el poble, però també hi ha una cosa molt important que cal dir-ho, és que el seu pas s'ha convertit també a moltíssims músics com a professionals, com a professors de conservatori, i això en una població com Alfafar, més menuda, és importantíssim, i més en una banda. La banda del poble, la banda El CIMA, té un moment en els anys 60, 50-60, que agarra una força i una musicalitat fora de lo comú. Venen així molts bons mestres, molts bona gent del poble que ajudaven els mestres a ensenyar solfeig, i se crea una escola, que es diu l'Escola de Navarro. Entonces, clar, d'aquesta escola, alguns han begut d'aquesta escola. Clar, es comença a fer professionals com a xurros, però no professionals de tocar, sinó professionals d'alt standing, com solistes de l'Orquestra Nacional, solistes de l'Orquestra Municipal de València, de la banda municipal, catedràtics de conservatori, professors de conservatori, músics internacionals. O sigui, es comença a això, i això està un poc, ara, en aquests moments, un poquet apalancat. Però sí que és de veure, sí. I és la importància en el temps.
El mateix que la importància que té la entitat, el CIMA, des de la vessant sociocultural. És a dir, el CIMA no és un lloc per a la banda. El CIMA és com un enjam d'abelles que acull a infinitat d'associacions del poble que tenen el seu local allí. Sí, mira. I això és important, és un centre de reunió. Sí, importantíssim. És un centre de retrobament de la gent. On no hi ha ideologia política, que quede clar, mai l'ha hagut, i ha sigut un lloc on ha anat des del més humil al més ric. Tinc que dir-te que sí que està clar que el CIMA, que es diu Centre Institut Musical, evidentment, és la pedra angular, és la banda de música i l'escola d'educants. És la pedra angular. Per les instal·lacions que tenim i per necessitats de moltes associacions, el CIMA altruistament es comença a englosar dins de les activitats del CIMA cultura, com pot ser els caçadors, la penya taurina, els ciclistes, l'associació veïnal, el bou en corda, moltíssima gent, la penya valencianista, es comencen a tindre la seu altruistament en el CIMA. Hi ha on se crea, evidentment, una germanor, i que és el que intentem nosaltres, la nova directiva, a veure si poden tornar. No fa massa temps vaig entrevistar en este mateix programa al mestre, director de la banda, i em reconeixia ell que no havia trobat un local de banda més fantàstic que el CIMA, que es va quedar, quan va vindre, meravellat. Sou conscients del tresor que teniu? Jo sí, perquè jo m'he mogut per molts musicals, per dir-ho d'alguna manera, per molts centres musicals com a músic, i he vist de bandes molt importants. I la veritat, jo no he vist ninguna instal·lació cultural tan important, tan gran, en tants mitjos com la que té el Centre Estudi Musical. No he vist cap en la Comunitat Valenciana i fora de la Comunitat Valenciana. Evidentment, tota banda de música, en el cas vostre igual, necessita una escola d'educants para que doni nutrística de músics a la banda, perquè n'hi ha dues qüestions importants. Un és ensenyar a un xiquet a música, a tocar un instrument, i l'altre és a tocar l'instrument, a saber música, però a estimar una banda de música. Són dues coses diferents. Molt bé, a més, tu ho entens perquè jo sé que tu tens fills músics, has sigut directiu, jo també no te vaig a preguntar, però jo sé que vens d'un poble on la banda de música és molt important dins també del poble. No té res a veure, una escola de música és una escola de música, n'hi poden haver 10, i una escola d'educants d'una banda estàs fent els xiquets per a la teua banda, però damunt estan fent que els xiquets senten el ferro i els colors de l'entitat, que és el que m'ha passat a mi i a tots els professionals que han passat per ahí. Jo soc, com diguem, musicalero. Músic, però musicalero. Per què? Perquè m'he criat ahí. En la societat, en la banda, evidentment, però en la societat m'ha acollit i m'ha fet persona. I això és molt d'agrair. En el meu cas, jo estic molt agraït al musical. I quin és, Javier, aquest projecte que tanta il·lusió esteu començant, encara que l'escola porta molt de temps, però quan hi ha idees noves, com en aquest cas tu que eres nou president, entres en força, no? Quines les noves idees d'aquesta escola d'educants? Home, l'escola d'educants, el projecte que ha sigut el mestre Àngel Martínez i un grup de músics que feren una selecció, ells triaren el mestre, i el mestre, una de les idees que jo compartisc al 100% i tota la directiva nova, la nova directiva i l'antiga també, era de fer l'escola d'educants, de fer-la no, de retornar-la allí.
les instal·lacions, i no és que siga un projecte nou, sinó és seguir un projecte històric, perquè pensem els nous directius que formen de que la gent vega aigua del musical, vega música del musical i buiga al musical i a la banda és fer-te allí. Jo puc estudiar música en el conservatori que he anat, puc estudiar música, en Berkeley, puc estudiar música, però jo no tinc ningú sentiment a Berkeley ni al conservatori. Jo el sentiment que tinc és al CIMA. Però saps per què? Perquè m'he criat ahí. No sé si m'estic explicant. Sí, claro. I al criar-me ahí, els meus amics eren d'ahí, és que me renyien, eren els socios, que deien, xiquella, està bé de fer la mà per així. Això és part de la cultura popular del poble i de la banda. El CIMA, n'hi ha una cosa que, evidentment, en altres llocs també n'hi ha, però que a mi em va causar molt de respecte quan ho vaig conèixer, que era una comissió femenina de apoyo incondicional a més de 40 anys. 40, sí. És algo que dius, bueno, a això n'hi ha que ficar-se firmes i saludar. Vamos. La comissió femenina de CIMA, estem parlant ara que està molt de boga i de moda els drets de la dona i tal, molt bé, però aquesta comissió femenina fa 40 anys era molt complicada, I és que no, imagina fa 40 anys unes dones que ne són 200 i pico lluitant exclusivament l'interès per a una banda, per a una societat, no tenen altre mig. Això és una cosa que jo sempre us vaig dir, això no, és que no ho conec en un lloc, I així n'hi ha unes dones que des de la presidenta si envio un salut i a tota la comissió femenina que han sigut, són i seran part del suport de la banda del poble. Clar, sí. Ixe respecte i ixa salutació per a ixes dones que fan una llavor tan important i tan callada, perquè al final elles realment no són les que dirigeixen la banda, ni les que van de passar carrer, ni res. És més, jo, com a president i la meva junta directiva, pense que estem en deute en eixes dones, perquè no sé, no tenen aquest reconeixement que pense, crec jo, que devien de tindre, perquè és que anem a veure, jo me'n recordo de ma mare i me'n recordo que ma mare anava al camp a treballar, a l'horta, venia al mercat de Sedaví. O sigui, jo sé, les dones de quan jo era xicotet eren dones molt treballadores i clavar-te en un centre instructiu i és començar a organitzar-te i a fer un col·lectiu de dones, només de dones, i fer el que han fet, això és per a donar-los un diploma vamos, a l'honor. De 10. Sí, de 10, home. Anem a entrar en un tema un poc complicat. El complicat no va ser la pregunta, sinó possiblement siga la resposta que hi hagi, però jo sé que tu t'oreges bé en qualsevol plaça. Quin suport rebeu de l'Ajuntament tant per a la banda com per a l'edifici? De l'Ajuntament, que el suport que rebem, poquet. Per a mi no és complicat la pregunta, És fàcil, no? A mi és molt fàcil. L'Ajuntament té una forma baixem un punt de vista, per la meva junta directiva, de baremar, pues que vols que te diga, que pues no és que no estic d'acord, és que me pareix una risa, o sigui, me pareix una... Home, no vaig a dir burra perquè no vull que ofendre a ningú, però me pareix una risa Maria Luisa. I te dic, si la Comunitat Valenciana a la mitja per bandes tenen uns convenis col·lectius de col·laboració, estan cobrant una mitja de 35, n'hi ha moltes que cobren 100 i pico mil, com la del teu poble, o no? És cert o no? Claro. Per què? Per tindre la banda, per la col·laboració que tal, i nosaltres tenim una risa, no te dic la quantitat perquè no, la pregunta és fàcil.
Diuen, tinc que no la veritat, que estan revisant això, però no estic parlant ara del CIMA, estic parlant de les bandes que puguen haver en el poble. No sé, l'any passat ja va haver algun tipus de conflicte en l'aspecte de la subvenció i tot això. És a dir, el que no se pot és menospreciar a un col·lectiu cultural, a un col·lectiu que aúna tanta gent. No pot. Jo pense que caldria fer un esforç i aunar esforços, perquè tot seria millor per al Alfafar, ni per al CIMA ni per a l'Ajuntament, sinó per al Alfafar, i arribar a un acord, perquè sí n'hi ha dues qüestions importants. Evidentment, la banda de música és una qüestió que hi té que haver un conveni sí o sí de col·laboració, però després l'Ajuntament se pot fer càrrec en un altre conveni d'ús de les instal·lacions. Clar, anda que no en tenim. Que vosaltres al final sou un centre privat en una despesa brutal, i que és un espai que està desaprofitat, estic parlant de la zona del Fronto. Fronto, clar, sí. Estem parlant de 750 metres ahí, morint-se de risa. De que l'Ajuntament pot utilitzar aquest espai dalt per a xarles, per a conferències, és a dir, vull dir que és tant l'ús que se pot beneficiar la gent d'Alfafar que és impensable que no estiga això en marxa. Jo quan vaig vindre, com tu saps, jo he estat fora molt de temps, quan vaig vindre... Ara parlarem d'això. Sí, doncs jo no entenc massa, estem, en honor a la veritat, estem parlant de l'Ajuntament, hi ha molt bona predisposició en fer-los veure que no es tracta d'una associació, en tots els meus respectes, a totes les associacions, més, no. El tractament no pot ser igual. Preparar un concert, tu saps que no es prepara en 10 minuts, preparen 2 mesos, o no? On té que anar la gent a assajar? Té que anar la gent que perd el seu temps, és divendres, tot el món està de festa, i això van, els músics de la banda del poble van a assajar, se sacrifiquen. Tenim el gasto del director, el gasto dels professors que anem a tindre d'ensenyament, la llum i tal. Està bé? Entonces, clar, quan fan les baremacions, és que no estic massa al corrent perquè soc nou, però el que jo he vist, no sé, la baremació és un poc estranya. Estranya per a mi, igual per a ells ho tenen clar. Por ley, sota caballo i rei. O sigui, Regina, Chitón i Cuenta Nueva. Però jo crec que ahí pinta molt la voluntat política, No m'he moltes històries, perquè jo te puc dir a tu que te puc ensenyar 50 convenis, si vols. I tu saps més, que te vaig a dir a tu saps millor que jo. I els convenis saps com se fan. Conveni de col·laboració, i saps el que tenen els convenis. Claro. Molt bé, doncs esperem que l'Ajuntament pugui arribar a canviar aquesta situació. El CIMA sempre estarà obert a escoltar. Vull dir que el CIMA no és l'enemic a batre, no? No, que va. És una entitat més que obri les portes a qui vulgui estar allí. Tot el món, tot el poble, totes les associacions que no tenen seu, nosaltres dicem que siguin, que tinguin la seu en el CIMA, i a més jo confio i estic convençut, ho dic clarament, en el nou règim, diguem, anem a dir d'alguna manera, nou equip de govern i en l'alcalde, inclús en l'oposició i tal, que s'arribi a un acord, siga de la forma que siga, però no per a mi, perquè pareix que estiga demanant per la CIMA, per a totes les bandes, que no sé, en el poble, que n'hi ha 2, 3 bandes, pues que sentar-nos, no sé, jo d'ací vull deixar clar que jo no vaig sentar-me en ninguna banda a negociar res. T'ho dic per què? No és perquè tinc res en compte, perquè no és la mateixa disposició que tinc jo en les altres bandes. Nosaltres, el local és nostre, la llum la paguem nosaltres, l'aigua la paguem nosaltres.
Les altres bandes, no ho sé, però estic antes que no. El local és de l'Ajuntament i la llum i l'aigua la paga l'Ajuntament. Entonces, que n'hi hasquen bandes, com si n'hi hagueren 10, jo encantat. Que n'hi hasquen escoles d'ensenyament de música, de cantants, guitarres, bailarins, jo encantat, perquè jo soc artista, jo soc músic, però el que vull que és el millor per a la banda, perquè si la banda del poble la deixem morir me refereix que no tenim un viver, pues se'n va una part fonamental de la història d'este poble. Se'n va una part del poble i la veritat és que la banda d'Alfafar li fa falta això, li fa falta revitalització, li fa falta gent jove que puge, que vaig escoltant i que la gent major que continue allí, que no se'n vagi per avorriment. Jo tinc que dir que possiblement no siga el president més adequat per a l'entitat musical, perquè jo soc una persona molt visceral, jo tinc un caràcter molt fort i soc d'idees parlant clar fixes. Jo, per mi és música, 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 música i possiblement no siga el president típic de pim, pam, anem a parlar, no, jo soc... Però bueno, al final... No sé, però per què és que ningú volia ser? No, al final Javier era una persona que si el que va de cara i jo sempre. I ja està, no n'hi ha més història que això. Sempre, jo com una vegada diguereu en un programa que feu, jo tinc molts detractors com a president del musical i gent que m'apoya molt. Però a mi no me va fer canviar la idea. Ningú, Ho és com és. Jo soc com és. La idea musical, l'artista, el que pense i crec per a musical, que és com la meva segona casa, però no dic la primera, avui per avui. No és la primera. A mi no me la va fer canviar ningú. Javier, d'on et ve a tu l'afició a la música? Bueno, bona pregunta. Sí. T'ho vaig a dir, diuen, perquè jo li preguntava a mon pare. Jo soc fill de pare vell. Mon pare nasqué en 1898. Em va fer a mi a 64 anys. Em explicaràs a mi. Podia ser meu abuelo. Bé, jo li vaig preguntar a mon pare, pare, si no n'hi ha ningú que siga músic en la família i tal. Diu, com que no? Així, t'abuelo, mi abuelo, era el tío Minano, que era campaner, era un geni. Que les feia parlar. T'abuelo les feia parlar les campanes. D'ahí te ve la musicalitat. Sí que és de veres que de menut, quan sentia la banda, m'escapava de casa corregent i els músics me duien a casa i ma mare, quan oïa les campanes que anava així la banda en festes o algo, me tancaven en el quarto de bany, saps? Jo dic, ostres, per què no m'escapara? Ahí comença el periple. Ahí comença el cuquet. Evidentment, estudies música, et fas per sort, perquè és una sort, músic professional, recorres tot el món, toques en els més grans i tens una sort de viure una vida musical intensa. Molt intensa, sí senyor. I arriba un punt que dius, pues ja ho tinc bé, me'n vaig al Alfafar. Perquè m'ha fet major. Ja ho tinc bé, me'n vaig al Alfafar. Clar, jo... Tornes al Alfafar? Sí. I què significa per a Javier Minano, en este regrés ja de persona retirat un poquet dels escenaris i tot això? Sí. Què significa arribar a presidir la banda que t'ha vist créixer? Què t'ha ensenyat? Bueno, primer tinc que reconèixer que no se m'havia passat ni per assomo, ni per el cap, ni per els peus el que jo poguera ser president del musical. Després, quan me va haver una tessitura de que he tingut que ser president per circumstàncies i perquè no es presenta ningú, també, doncs te vaig a ser sincer, pues no seria un hipòcrita dir-ho. Per a mi és una de les coses que en el seu dia, perquè estic uns mesos, no reaccionava, però passar un mes i m'ha recordat de mon pare, de la meva família.
Si mon pare està veient me dirà, el meu fill, president del musical. Això per mi és l'orgull més gran, la distinció més gran i el premi més gran que se me podia donar en música i fora de la música. Javier Juan, president del CIMA, ha sigut, com sempre que vens a esta casa, un plaer escoltar-te i sobretot veure com treballes dia a dia per aquesta entitat més que centenària, el CIMA. Des d'ací, des d'esta casa, un desig, que vaig a tot pel bon camí, que vaig a tot perfecte, que vagin solucionant-se tots i cadascun dels problemes, Que n'hi ha molts, que n'hi ha molts. I al final, que Alfafar i la banda de música isguen guanyant. És el que vos desitja. Moltíssimes gràcies. Tinc que agrair també molt a tu personalment, perquè te conec ja un temps i sempre m'has tractat en un respecte, crec que massa, i m'has valorat, crec que massa. Hem fet una amistat. Alfafar Televisió per donar-me l'oportunitat de poder parlar de lo que més m'agrada parlar, que és parlar de música i del musical. Moltes gràcies a tu, Miguel Ángel. Gràcies. I a tots vostès ja ho saben, Centre Instructiu Musical d'Alfafar, una entitat que té vida i una vida llarga i espera tindre-la molts anys més.